Bona tarda. Us vull recomanar aquest llibre, que és un dels que he llegit aquests dies, que en tinc uns quants encara per llegir. És el llibre sobre Montaigne que va escriure Stefan Zweig. És el darrer que va escriure, és un llibre inconclús, el va deixar per acabar. Es va editar pòstumament, segurament la intenció era que fos un llibre molt més llarg, molt més extens, però donada la situació i com va acabar l'escriptor, doncs va quedar així, però tot i amb això és un llibre molt interessant, es pot trobar en català i castellà, a Columna i a Cantilado. Té unes 100 pàgines, es llegeix d'una manera molt fàcil i ens pot servir tant per com una introducció a Montaigne i als seus assajos, com també com un complement si ja es coneix l'obra d'aquest autor. Explica moltes dades de la biografia, de l'escriptor, també de les seves circumstàncies personals, de la seva psicologia, i crec que té molt interès i fa pensar en aquests dies difícils que estem vivint. Espero que us agradi.